Hem preparat per aquest Nadal 3 activitats, una sobre Amèrica, és una activitat enfocada als animals. Primer de tot el que fem és construir una petita llibreta. El que farem és buscar diferents animals que trobarem en els objectes del museu, com per exemple trobem jaguars, trobem ocells, trobem també animals fantàstics i trobem també com una mena de granotes. I allà explicarem 2 contes, un conte sobre el ratpenat, perquè abans era un animal molt vell i ara és un animal que no és tan vell. L'altre conte va sobre com a partir d'una boleta de fang que es movia va néixer una tortuga. Tenim una altra activitat que va sobre Àfrica, els déus d'Àfrica, recorre una mica el que és la immensitat natural d'aquest continent i també les ètnies que viuen en diàleg amb aquesta natura. D'una banda hi ha tota una part dedicada a contes de diferents ètnies de l'Àfrica i per altra banda hi ha una part de dansa. La coreògrafa participarà amb les famílies en la creació d'una coreografia amb l'acompanyament del percussionista i que després representarem en un dels espais del museu, a la Casa Nadal. Finalment tenim una altra activitat a la Seu de Montjuïc, que és els gegants de Barcelona. És una activitat que recorre el que és l'exposició sobre el món dels gegants, el món dels geganters, sobre la música, sobre com es creen aquests gegants i sobretot com surten al carrer a l'època de festes. Fem un recorregut per l'exposició en format visita, però en la qual hi ha una part molt important de joc de pistes. Hem de trobar un nan, un personatge que encapçala el que és la sortida dels gegants en festa major. Després d'aquesta recerca, d'aquest joc de pistes, expliquem un conte. I després, finalment, construïm un gegant entre totes les famílies, amb els seus complements, i acabem fent un petit cartell per anunciar la nostra festa major amb el gegant. Us convido a venir al Nadal etnològic del museu, viatjarem a Amèrica, ens n'anirem a Àfrica, però també ens quedarem aquí a Barcelona celebrant-ho amb els gegants.